Ei, i tu? Com la sents? És La font al món. Episodi 2. I tu? I la poesia? En verano acalorada. Instagram. Te'n vas anar ràpid, com totes les persones a les que volem. Te'n vas anar i no va ser just. Te'n vas anar deixant este caos als nostres peus, sense rumb. Però la vida continua, com tu voldries. Ens fem majors i tu no estàs, ni en els nostres èxits ni en els nostres fracassos, els quals serien molt més suportables amb la teva presència. De vegades em costa, de vegades ensopego, però seguim. Quan estic a punt de perdre el rumb, pense en tu. Pense en la petjada que vas deixar, amb tot el que ens vas ensenyar i amb els nostres valors. Tot i que no estàs, segueixes estant i no podria fallar-te. Pimentó, de Vicent Andrés Estellers. Res no m'agrada tant com enramar-me d'oli cru, el pimentó torrat tallat en tires. Canta llavors, distret, raoni amb l'oli cru, amb els productes de la terra. M'agrada molt el pimentó torrat, més no massa que el desgràcia, sinó amb aquella carn mullar que té en llevar-li la crosta ensocarrada. L'exposes dins del plat en tongars incitants, l'enrame d'oli cru, amb un pessic de sal, i suque molt de pa, com fan els pobres, en un oli que té sal i ha pres un sabor del pimentó torrat. Després, en un pessic del dit gros i l'índex, amb un tros de pa, agafa un tros de pimentó, l'enlaire àvidament, eucarísticament, me'l mira en l'aire. De vegades arriba a l'èxtasi, a l'orgasme, cloca els ulls i me'l fot. Joana Raspai, Endavant, de Juli Capilla. Dedicat a tota la població de la Font d'en Carròs, ara més que mai. Respira fort, que l'aire és teu, i l'aire i tot et poden prendre. Un cop ja l'hagis respirat, és carn com tu. És alè teu que no es pot vendre. Respira fort, que l'aire és teu. Trepitja fort, que el lloc és teu. On hi ha el teu peu no hi ha cap altre. La terra té per a tothom camins oberts. Fuig de qui vulgui entrebancar-te. Trepitja ferm, que el lloc és teu. Parla ben clar, que el mot és teu, i el pensament ningú no el mana. Si creus la teua veritat, llança-la al vent, i que s'arbori com la flama. Parla ben clar, que el mot és teu. El petit príncep, de Antoine Saint-Exupéry. Quan et trobes un diamant que no és de ningú, és teu. Quan et trobes una illa que no és de ningú, és teua. Quan ets el primer que té una idea, la fas patentar, és teua. I jo posseïsc els estels, perquè ningú abans que jo ha pensat de posseir-los. És ben cert, va dir el petit príncep. I tu què en fas? Els administre, els compte i els recompte, va dir l'home de negocis. És difícil, però sóc un home seriós. El petit príncep encara no estava satisfet. Jo, si tinc un mocador, me'l puc posar al voltant del coll i endur-me'l. Si tinc una flor, la puc collir i endur-me-la. Però tu no pots collir els estels. No, però els puc depositar al banc. Què vol dir això? Vol dir que escric en un paperet la quantitat d'estels que tinc i després tanque aquest paper amb una clau en un calaix. I ja està. Ja n'hi ha prou. És divertit, va pensar el petit príncep. És bastant poètic, però no és gaire seriós. El petit tenia unes idees sobre les coses serioses molt diferents de les persones grans. Poema de Ben morir, de Gaspar Jaén i Urban. Poema per a ben morir. Moriré amb la boca reblida de gesmil, estesa a la terrassa de la casa de l'hort, que mira a migdia. Gust de dàtils al sí, llimoners a l'esquena. Evocaré el record d'uns capvespres llunyans camí de la casa, quan a l'agost tornàvem de replegar ametlles. Pou dels 4 pilars, casa de l'hort de Motxo, carreró dels bous, estret, de parets altes, on sou la corneta. M'asseien damunt la bicicleta del pare, estava cansat, i li tenia por a la nit,
i a la mar. De nou aniré pel camí del borrocat de la mà de l'àvia. Porteu flors del jardí de l'hort per a mi, que tant les vaig estimar. Ramells de la infantesa per als meus focs fatus. Baix Vinalopó, roig als capvespres de tardor, planters de magraners, horts de palmeres d'ells, salines de Santa Pola, platges del Carabassí. No us tornaré a veure mai. Rosa de paper, de Vicent Andrés Estellés. Aquesta poesia és de Vicent Andrés Estellés, La rosa de paper. Ella tenia una rosa de paper, d'un paper vell de diari, d'un diari groc del temps. Ella tenia una rosa de paper. Va morir qualsevol dia i l'enterraren després. Però al carrer on vivia, però en el poble on visqué, les mans del poble es passaven una rosa de paper. Fins que un dia d'aquests dies vam anar a l'Ajuntament que fos cremada la rosa perquè jo no estava bé. Varen registrar les cases, la rosa no hi paregué. Va haver interrogaris, ningú no sabia res. Però, com una consigna, circula secretament de mà en mà per tot el poble una rosa de paper. Ara és demà, de Miquel, Martí i Pol. Ara és demà. No escalfa el foc d'ahir ni el foc d'avui i haurem de fer foc nou. Del gran silenci ençà, tot el que es mou amb voluntat d'esdevenir. I esdevindrà. Les pedres i el camí seran el pa i la mar, i el fosc renou d'ara mateix. El càntic que commou, l'àmfora nova plena de bon vi. Ara és demà. Que ploguin noves veus pel vespre tèrbol, que revinguin deus desficioses d'amarar l'eixut. Tot serà poc, i l'eura i la paret proclamaran conjuntament el dret de vulnerar la nova plenitud. Sospir, de Maria Moratal. Sospirs de Sahara, sol d'agost, vida. Sospirs plens d'alegria, de recordar quan hi érem junts. Quan corríem, per arribar a l'escola, quan feia tard. Quan em rebies, com rep un nen petit un regal. Quan res més importava. Sol saber que vindries a despertar-me al llit. Quan a poc anaves fent de major i em deies que un iaio valia una vida, un món i un univers. Sospirs de llàstima, dolor, sospirs de nit, de saber que no hi ets aquí, sospirs d'un comiat, un adeu, sospirs i més sospirs. Els meus veïns, de Ferran San Sixto. Tota la vida he viscut al mateix lloc, un carrer curtet i estret on tots els veïns que hi vivien eren com de la família. Recorde que a tots es cridava tio, tia, la tia Asunción, el tio Vicent, la tia Maria del Sego, de Puig, la Morera, la tia Consuelo, la tia Carmen, el tio Joaquín, la tia Francisqueta. Han passat molts anys i els veïns han canviat, però continuen sent tots ells molt familiars. Recorde que no tenien televisió i anàvem al Patronat, al Casino de Pedro o a la Sòcia a veure Rintintín, vacaciones al mar, etc. Les tertúlies al carrer anaven que es tocaven. Totes les vesprades les dones del carrer s'ajuntaven a cosir, a bordar, però sempre amb la ràdio de fons, mentre escoltaven en silenci Matilde, Perico i Periquín, amb les famoses interrupcions publicitàries del famós Negrito de Colacau. Per les nits d'estiu, després de sopar, la gent treia al carrer cadires i mecedores i mentre prenien la fresca continuaven eixes tertúlies veïnals, trencades de quan en quan per fortes rialles. Recorde la rialla inconfundible de la tia Patro. Amb esta xicoteta història vull donar un sentit homenatge als veïns que han sigut i que continuen sent meravellosos. Feliç dia de la poesia a totes i a tots. Hola, amigues, amics, moltíssimes gràcies per haver-nos escoltat en aquest podcast i sobretot als nostres veïnes i veïns que tan altruistament aporten el seu gra a la lectura, a la cultura en aquest dia tan assenyalat com és el Dia Internacional de la Poesia. Com la Casa de Cultura no poden gaudir d'ella, pues que almenys que el contingut que és la poesia la poden gaudir
de les nostres xarxes. A cap i a la fi, en la Font al Món com la sents tu. I així hem volgut fer-lo palès a totes i a tots per part dels nostres amigues i amics del poble. Moltíssimes gràcies de tot cor per la vostra col·laboració, moltíssimes gràcies per escoltar-nos i que espero que continuem escoltar-nos durant moltíssim més de temps, amb el desig que realment aquesta situació excepcional remitisca el més aviat possible. Abans d'acabar, vull animar-vos a que continueu llegint, perquè ja deia Miguel d'Unamuno, sempre cura la ignorància i sempre obrir-se els ulls a tot el món, com també viatjar, que també cura el racisme. Encara que la primera part, si la podem fer, la segona la tenim més agra, pues també vull invitar-vos a un viatge cultural amb Eduardo Galeano, que vos vaig a llegir amb el llibre de Patas Arriba. La Santa Madre Iglesia corregirá las erratas de las tablas de Moisés y el sexto mandamiento ordenará festejar el cuerpo. La Iglesia también dictará otro mandamiento que se le había olvidado a Dios: amarás a la naturaleza de la que formas parte. Serán reforestados los desiertos del mundo y los desiertos del alma. Los desesperados serán esperados y los perdidos serán encontrados, porque ellos son los que se desesperaron de tanto esperar y los que perdieron de tanto buscar. Seremos compatriotas y contemporáneos de todos los que tengan voluntad de justicia y voluntad de belleza, hayan nacido donde hayan nacido y hayan vivido cuando hayan vivido, sin que importe ni un poquito las fronteras del mapa o del tiempo. La perfección seguirá siendo el aburrido privilegio de los dioses, pero en este mundo chambón y jodido, cada noche será vivida como si fuera la última y cada día como si fuera el primero. Moltíssimes gràcies per estar ahí, ens continuem escoltant i continuem animant-vos a que continueu participant i fer d'aquest espai el vostre espai, per a totes i per a tots, perquè la font és fer poble. Moltíssimes gràcies, fins a la pròxima. Ens escoltem.